he decidit deixar de treballar, treballava com a electricista, i buscant en Barcelona Activa, perquè sabia que hi havia itineraris formatius de reskilling laboral, m'he trobat precisament això d'anàlisi de dades. Doncs era un sector que m'interessava i que tenia molt interès. Tot l'itinerari formatiu ha sigut molt enriquidor. L'acompanyament tant dels formadors com els meus companys, que hem fet molta pinya per acompanyar-nos, recolzar-nos en tot aquest procés, ha sigut molt positiu. Aquest món de les dades és, pot ser el millor nou per a moltes persones i per mi, en principi, utilitzar tots aquests recursos per saber què fer en tot el món que es pot obrir per treballar en això. Bases de dades i programació han sigut principalment aquestes coses que he après. Em sento que estic en el sector correcte, que puc desenvolupar-me. Tot aquest procés m'ha servit perquè pugui tenir les eines necessàries per començar a la búsqueda activa de feina i amb la seguretat de que puc aconseguir-lo. Passar per la Data Academy m'ha fet sentir renovat, amb moltes ganes d'aprendre aquests recursos i continuar amb aquest camí.